Benvinguts i benvingudes al podcast dels Premis Ones 2024, l'espai on estem celebrant aquest 30è aniversari que tindrà lloc el divendres 7 de juny a les 7 de la tarda al Teatre Tarragona. En aquest espai estem coneixent els diversos premiats, els diversos reconeixements, i avui saludem a Daniel Rubio Angosto, regidor de Medi Ambient de l'Ajuntament de Reus i també president d'aquesta associació Comunitat Energètica Polígon Agro Reus, la CEPAR, a qui s'otorga aquest Premi Ones pel Canvi Climàtic. Daniel, molt bones, benvingut. Moltes gràcies a vosaltres. I en primer lloc, moltes felicitats per aquest reconeixement. Bueno, és una congratulació compartida pel projecte, per la ciutat, però també pel territori, no? Perquè al final parlem de transició energètica, parlem de l'encariment del preu de l'energia, parlem de subministres, parlem de pobresa energètica, parlem de petjada de carboni, però sovint això s'ha de reflectir en projectes i en projectes que són viables, i aquest ha estat un gran projecte que ha posicionat a la ciutat de Reus en el mapa de la transició energètica a nivell nacional. Que no conegui, què és l'Associació Comunitat Energètica Polígon Agro Reus i quina és la seva activitat i importància? Bé, doncs la CEPAR és l'Associació de la Comunitat Energètica del Polígon Agro Reus, com diu el seu nom, i és una associació que neix de la voluntat de l'Ajuntament de Reus per aglutinar interessos públics i privats, que ens van presentar amb una convocatòria de Next Generation, el CEI Implementa, del Ministeri de Transició Energètica, en el que vam dur a terme aquest estudi per ficar plaques solars fotovoltaiques en naus industrials i en naus que érem o que són propietat de l'Ajuntament, són propietat municipal, per constituir una comunitat energètica que ha instal·lat 4,5 megawatts en placa solar fotovoltaica, i aquesta energia, aquesta comunitat energètica, entra en funcionament a partir del mes de juny d'enguany, que estem acabant ja les obres. La voluntat és que la comunitat energètica, que em deia és un partenariat públic o privat, pugui compartir l'energia amb altres empreses que poden tenir o no plaques solars fotovoltaiques instal·lades, sabent que amb els excedents que es generin de tota la producció de l'energia, l'empresa municipal, que és Reus Energia, que també fiquem en valor aquesta comercialitzadora 100% públic que tenim a la ciutat de Reus, el que fa és quedar-se aquesta energia per subministrar-la a la ciutat de Reus, per poder, en primera instància, donar llum a edificis municipals i també el que és l'enllumenat públic, però a mesura que la comunitat energètica i que tot el pla de creixement que té el seu propi ajuntament amb la instal·lació de més plaques solars fotovoltaiques que estem duent a terme, puguem autoabastir a la ciutat de Reus amb energia produïda a la nostra ciutat, amb energia renovable de quilòmetre zero, energia verda, i en una segona fase també arribar a la residència privada o a les empreses privades a través de qualsevol forma jurídica que ens permeti la llei. Energies renovables, autoconsum energètic, al final és ser innovadors en aquest sentit, avançar-se a un futur molt proper i un futur on la importància recau en aquesta sostenibilitat i en aquesta cura amb el medi ambient. Efectivament, i aquest és un projecte que, com deia en la primera part de la intervenció, ens ha situat molt en el mapa de la transició energètica. Per comparar, la ciutat de Reus darrerament ha participat en foros on s'han compartit experiències d'altres comunitats energètiques, i és la comunitat energètica més gran de Catalunya i una de les comunitats energètiques més grans de l'Estat. Jo crec que és de ficar en valor que aquí, al nostre territori, a la nostra província, hagi nascut aquesta sinergia entre l'empresa privada i l'administració pública, que darrere hi ha una comercialitzadora 100% pública que es diu Reus Energia, que aquest és un model fàcilment replicable, que és un model que el podem fer escalar no només a la ciutat de Reus, sinó que, ara que està tan de moda, parlem tots de l'àrea metropolitana com una visió compartida, com una proposta
de futur, de que hem de treballar de manera cohesionada, doncs les ciutats de Reus, Tarragona, Cambrils, Salou, Vilaseca, Constantí, Valls, etcètera, etcètera, doncs aquesta pot ser una de les primeres experiències que ens permetin dur a terme iniciatives d'aquestes, sobretot en matèries com les que abans vostè apuntava, doncs en matèria de transició energètica, d'economia verda. De fet, per aquest motiu, doncs, la CEPAR rep aquest Premi Ones al Canvi Climàtic, concretament doncs, per fer una aposta per una energia 100% renovable i fer servir l'excedent energètic per a l'enllumenat públic i les famílies en risc d'exclusió social. Què suposa per vosaltres aquest reconeixement, aquest Premi Ones? Doncs en primer lloc, agrair a l'organització i a la Fundació els Premis Ondes Mediterrània que hagin reconegut aquesta iniciativa com una iniciativa que es mereix aquest guardó. Per nosaltres és molt especial i per mi personalment també, perquè el 2016, quan vaig començar a fer de regidor, recordo que vaig tenir la capacitat de poder recollir un premi en aquell moment que se'ns va donar amb la línia del reciclatge i veiem doncs, com anys després dels premis, però també anys després d'un esforç que s'ha fet per dur a terme doncs, a la comunitat energètica, la comercialitzadora, que ja hem abocat molts esforços des de molts àmbits, des d'un punt de vista tècnic, des d'un punt de vista econòmic, també des d'un punt de vista jurídic, perquè són formes jurídiques doncs, que avui encara no estaven o no estan del tot encara molt acceptades i tenim poca jurisprudència que ens ajuda a poder tirar endavant iniciatives d'aquesta magnitud endavant. Doncs, home, rebre un guardó que tot just reconeix l'esforç, reconeix aquesta iniciativa innovadora, reconeix l'emprenedoria, reconeix el fet de que aquesta energia també es pugui subministrar a famílies amb risc d'exclusió social i que, en definitiva, no, tanques una mica el cercle de la producció energètica, dels excedents, que aquests excedents els acaba quedant una empresa pública i que aquesta empresa pública pot subministrar l'energia en el seu ajuntament i a famílies amb exclusió de risc social, doncs és congratula i anima a seguir treballant amb aquesta línia, amb aquest projecte i amb d'altres. I tant que sí. Daniel Rubio Angosto, regidor de Medi Ambient de l'Ajuntament de Reus i president doncs, de l'ACEPAR, gràcies per haver-nos acompanyat i enhorabona novament i esperem doncs, que aquesta iniciativa segueixi donant molts bons fruits per endavant. Gràcies a vosaltres. I a vosaltres, els de casa, gràcies també per la vostra atenció una vegada més aquí, en el podcast dels Premis Ones 2024, que enguany celebren aquest 30è aniversari, el proper divendres 7 de juny a les 7 de la tarda al Teatre Tarragona.